tots, agrair-vos la vostra presència. Estem per homenatjar el Ramon, que ens ha proclamat campió d'Europa, i pel poble de Callús doncs és tot un honor tenir un campió d'Europa aquí al poble, i li fem un petit homenatge, que segurament es mereix molt més, però bueno, perquè se'l mereix, fem aquest homenatge amb ell. També cal dir que havia de venir l'alcalde, que passa que per uns compromisos familiars no hi ha pogut assistir avui aquí. M'ha demanat que es posés la seva absència davant de tots vosaltres. I res, felicitar el Ramon. Des de l'Ajuntament de Callús et volem fer una entrega d'una placa, que la regidora de Cultura te la farà, perquè tinguis un record d'aquesta fita. Gràcies. Tots meus, vinga, explica'ns tota l'experiència. Bueno, us explicaré una miqueta de què va, no us vull atabalar la massa. Jo vaig tenir clar que el tir de precisió és una modalitat olímpica i no es tracta ni de córrer més, ni aixecar més pes, ni molt menys, sinó és el màxim control del cos, perquè és el tirador i un blanc, i es tracta de ficar tots els trets al centre del blanc. Si partim d'això, quan arribes a l'F-Class, que és tirar amb fusell a darrera distància, ens trobeu que hi ha un tercer factor. Estem tirant molt lluny. Llavors, al moment que tirem molt lluny, es tracta de fer el mateix, però hi ha aquesta distància implica que amb tot aquest tros hi ha el vent. I el vent ens fa canviar constantment el nostre punt d'impacte. Llavors, a part d'estar molt centrat, sabent el que estàs fent, que funcioni perfecte i tot, sense vent no hauries de sortir-te del mig, al moment que hi ha uns canvis de vent, ara ho veurem amb diferents fotos, doncs el que fa és el tercer ingredient, diguéssim, que ho fa encara més complicat tot. Això és el meu nen. Aquí ho tenen una mica d'escrit. Això és un fusell fet custom, vol dir que està fet a mida. Això no es ven. Llavors, això és un fusell fet a trossos del calibre 162, els que heu fet l'Amílix a un mes, és el 308, que dispara aquest tipus de bala, i es parteix de l'acció. L'acció és la part d'aquí davant, que és la més important, és on hi ha el forrellat i on hi és tot. Això és una acció barra, ve de Nova Zelanda, els número 1 fabricant accions, seria com si fos un motor de Ferrari per la Fórmula 1, per dir alguna cosa. El canó és un canó d'Alemanya, Walter Walter, de 30 pulgades. Porteu sempre canyons molt llargs, perquè el que ens interessa és tenir la màxima velocitat, i la màxima velocitat és que és un canó més llarg perquè pugui embalar molt més ràpid la bala, si no, no sortiria. Si fos un canó curt, de cop agafa la velocitat i ja no hi porta una més. Llavors, amb 30 pulgades el que aconseguim és això, tenir una propulsió de la bala molt més potent. La culata és una culata, la culata és això que veieu aquí pintat. Us ensenyo l'altra cara. És de fusta laminada, perquè sigui molt més estable, no tingui canvis amb la temperatura, no tingui res. El visor telescòpic, nosaltres tirem un visor, és això, és un Sightron 1050x60, és japonès. Després, si voleu, podeu mirar aquí fora amb el visor o algú. I per últim, el bípode, que els fabrico jo, els veig per tot el món, vull dir, és de la casa. Per poder aconseguir aquesta precisió i aquesta distància, tirem estesos. Com veieu a la foto, tenim el suport de davant i el suport de darrere, que és un saquet. Amb la qual cosa, la mà pràcticament no es belluga, queda molt, molt estable. Llavors, un cop tens l'aire agafat, la dificultat aquí és agafar l'aire, un cop tens l'aire agafat, qualsevol es pot tombar, disparar i tocar al mig de la diada. El problema és que l'aire mai està quiet, llavors va canviant. Doncs si jo te'l deixo centrat, qualsevol de vosaltres us tombaríeu, apuntaríeu, dispararíeu, això és fàcil. Això és part
diguéssim, de l'essència de la modalitat. Com que ho veus amb un visor, ho veus molt bé i ho veus molt fàcil, et fa voler repetir i repetir i repetir. Dius, no pot ser així, és fàcil, estic apuntant, estic tocant, què ha passat? I t'enganxa moltíssim. A l'EC Clas, penseu que té 16 anys de vida. Això va ser un senyor del Canadà, un senyor gran que tirava amb fusell, amb corretja, amb diòpter, que mires tancades i tal, que és molt cansat, no? Has d'agafar l'arma, l'has d'agafar molt fort i tal. Llavors aquest senyor es va fer molt gran i es va inventar això, perquè diu, ostres, si canvio una corretja per un bípode, l'arma està quieta. I si en lloc d'haver-hi unes mires tancades, que és com si fos un punt de mira i una alça, i fico un visor que ho veig més bé, em facilita tota la volta. No? I es va inventar això, i portem 16 anys, aquest any hem fet l'any passat hem fet el quart campionat del món, i és una miqueta això, el que té és que enganxa, enganxa i molt, perquè estàs allà quiet, això està quiet, tires, no va on té que anar, corregeixes, i vas tirant. Això als Estats Units l'any passat. Veieu on estan les dianes. 900 metres, es veuen a prop. És un dels camps una miqueta que va associat al món, perquè hi havia una línia de blancos amb 100 blancos. Normalment en tenim 50 a Europa i a Espanya quan tirem a dalt a Google en tenim 9. O sigui, de dianes d'aquelles n'hi ha 9. Imagineu-vos la dimensió del problema, no? Això és una mica més a prop. I això és veritablement la diana com és. Aquí no sé si ho veureu, hi ha les puntuacions, la puntuació màxima és un 5, però quan toques aquí un nucli aquest blanc, es diu V1. La V vol dir 5 amb números romans, llavors és la mosca o el centre. Llavors quan fa centre, el centre, aquesta distància que esteu veient aquí, fa 12 centímetres i mig. O sigui, a un quilòmetre, tocar 12 centímetres i mig, així cap aquí dins. Llavors generalment ens movem amb el 5 i amb el 4. Al moment que fas un 3 ja tens un problema, has perdut molts punts de cop. El 5 és mig metro. Ai, el 5. El 4 és mig metro i el 5, 25 centímetres. Com podeu imaginar, per entrenar aquí ho tenim molt difícil. A part de l'Hugo, que es fa al Campionat d'Espanya, i podem tirar dues vegades l'any perquè és un camp militar, no ens autoritzen a més. El resto és agafar avions amb les armes. Això és la foto de l'escàner, com passa el maletí que aquí portat ara mateix. Aquesta, anaven dues armes a dintre, escanejat, i viatjava per tot el món, principalment a Anglaterra, i fet dues lligues angleses completes, el 2010 i 2011, i és el que et serveix per formar-te, per aprendre i tot. Al final és tot és anar aprenent a tirant i anar-te curtint com a tirador. Quan tirem a terres terres, com ho heu vist abans, però hi ha moments que pot estar plovent. Com està avui aquí fora, et diuen que tens competició, es veuen els blancos, doncs a tirar. L'única manera que es deixa de competir és si els blancos no es veuen perquè hi ha boira o no hi ha visibilitat, o en cas de que hi hagi llamps. Si hi ha llamps és un perill, llavors ens paren la competició, però si està plovent, jo m'he tirat a Escòcia 3 dies competint sota la pluja, constantment. I deixes de tirar, te'n vas amb el paraigua perquè et torni a tocar, i quan torna a tocar deixes el paraigua, et tornes a tombar a terra i vas tirant. Amb la jaqueta, tot tapadet perquè no t'entri aigua a la recàmera, perquè si ens entra aigua dintre la recàmera tenim problemes després de... La munició no es comporta igual, fa sobrepressions, fa una sèrie de coses, vull dir que és un problema. I això és el que us deia, el nostre gran enemic és l'aire. Això és un medidor, un crestel, per medir el vent. Això està prohibit. Diguéssim, a la línia de tir no pots tenir cap ajuda electrònica. L'única ajuda que tens són aquestes banderes. En aquest cas en veieu una, dues, tres, quatre, cinc. Depèn del camp hi poden haver fins a 20. I depèn del camp n'hi ha quatre. Llavors, amb quatre banderes, vas sabent tot el rato la condició de l'aire que tens.
segons la condició ja fiques les correccions al visor. Aquest passat campionat d'Europa que vam guanyar la medalla d'or, estàvem tirant amb correccions, perquè tingueu una referència, heu vist que el centro feia 25 centímetres, el blanc feia 12 centímetres, però portàvem correccions de 3 metres. O sigui, pràcticament estàvem apuntant fora del blanc perquè ens arribessin les bales, de la quantitat d'aire que feia. Llavors, quan tens una correcció de 3 metres, està bufant molt fort el vent. Llavors, si bufa més o bufa menys, només que fluixi, ja tens una deriva molt important. Llavors, això és el que tens que anar mirant amb aquestes banderes. Veiem, si no fes vent estaria aquí baix, llavors vas veient que va pujant i si encara en fes més estan pràcticament verticals, s'aixequen. Llavors, amb les banderes veiem la intensitat del vent i el difícil no és la intensitat. Quan vas tirant, el difícil és veure com roda el vent, perquè si la tens així, la bandera allà baix la veus igual, però si et roda una mica i et canvia els graus, això també et modifica tot i veus que va rodant. I hi ha rasos que van d'aquí a aquí. Tu, a simple vista, veus la bandera igual, s'aixeca, la dimensió. Mireu aquesta d'aquí, per exemple. Això d'aquí, si està totalment perpendicular o es roda, no ho veus. I això és el que et fa més difícil. Llavors, el moment que et roda, a més de fer-te un 5, t'estàs fent un 4 o pots arribar a fer-te un 3. Llavors, tens que anar-ho mirant, centrar-te en una bandera, a veure què t'està dient i anar-la llegint. I el secret d'aquí, et dic, no hi ha res més que és anar llegint l'aire. I això és el que és més complicat de tot. Això és com es veu que el visor, el blanc, això és la nostra retícula, és com si fos una línia molt prima o un puntet, i llavors vas centrant-te. En aquest cas, per poder arribar aquí, estava apuntant una mica fora del blanco per poder-la ficar al mig. Però segurament ja portava, si estic així jugant, això jugues aquí dintre, amb aquest tros d'aquí, no jugues més. Al moment que jugues més, tens un problema, perquè depèn com apuntes a fora del blanco, dispares i se'n va el tiro fora del blanco, llavors no la pots jugar. Llavors, al moment que tu apuntes més, agafem les torretes, que és això, i per aquí les fiquen les correccions. I unes més o menys. I bé, això és un tiro, aquí teniu, quan disparem, no veiem el forat. Hi ha uns senyors que baixen la diana i ens fiquen una marca vermella, que és aquesta d'aquí. I la tornen a pujar amunt. Llavors, per saber on hem tocat, perquè això podries dir, hosti, doncs està el blanc però està a la punta. És blanc o no és blanc? És vívol o no és vívol? Llavors, aquí sota, en aquest cas aquesta marca aquí, hi ha una targeta que t'indica si és un 5, si és un vívol o és un 4. Perquè tu, simple vista, penseu que això fa un forat de 7 mil·límetres. A un quilòmetre, vull dir, és impossible veure. Llavors, ens fiquen el punt aquest, d'aquí no hi ha vermell, és un marcador així de gros. Llavors, esclar, quan el fiquen allà, al 7 mil·límetres, pot semblar que és una cosa o una altra. I això és un tret perfecte perquè has tocat el centre. Doncs quan fas això, tornes a carregar el més ràpid que pots, depèn d'on estiguis tirant, si és a Europa o als Estats Units, pots repetir el tiro, deixes esperar que tiro el company, i quan hagi tirat el company li puja i li baixa la diana i et torna a tocar tirar-lo. Llavors el vent és constantment, va canviant. No és que puguis arrencar-lo de matí i dir, vaig només amb aquesta correcció i tot és fàcil i vaig fer. Constantment canvia, amb un quilòmetre hi ha massa distància. Això és l'europeu. Això són diverses competicions que he ficat per aquí. Això és la primera que vaig fer un segon a Escòcia, a la lliga anglesa. Aquí es veu molt petit, però es veu tota la diana. Pràcticament vaig fer un tiro fora al resto, tots centrats al mig. Això és el campionat del món explotejant, això són telescopis, per veure i anar puntuant a l'equip contrari. Quan tirem per equips, un dels nostres membres se'n va puntuar amb un equip contrari i un membre va puntuar. I aquí estava explotejant amb aquest equip que van quedar campions del món, a més. Aquest és el capità
de l'equip americà. El Montsopat van entregar una placa i un reconeixement a nosaltres. Això som els que vam guanyar el campionat d'Europa. I això és tirant també el campionat del món, que és el futur. I això és una mica el meu currículum a dintre el món del tir. Ramon Àngel Castellà Fitó, normalment m'agrada escrit així, no és perquè tingui cap problema amb el meu pare que està aquí ni res, sinó perquè els anglesos i els americans tenen la sana costum d'agafar el primer nom i l'últim. Llavors, quan els hi fiques allò tan llarg, t'agafen Ramon Fitó. Després de molts anys, no hi ha hagut manera de canviar-ho i vaig canviar jo. Campió d'Europa per equips amb Rulen FTR, són equips de 4 persones. Reconeixement d'esportista del nivell que me'l van entregar el mes de desembre a l'estat espanyol. Mestre tirador, estic ara mateix de president del Club de Tir de Súria, soc delegat de la F-Class i Alta Precisió de la Federació Catalana i estic de membre del comitè tècnic també de fer classe i d'alta precisió a la Real Federació de Tir Espanyola. I a part estic capità de l'equip nacional, que va ser una mica els èxits fins... Jo portava 5 europeus i sempre tirava tothom. El fet de pujar, desplaçar-te a Anglaterra i disparar, doncs ja que venim tots, tirem tots. Llavors aquest any de campió de capità ja pel campionat del món i a l'europeu vaig canviar una mica la filosofia. En vez de tirar tots, podem dir tirarem els que ho fem bé i a veure si aconseguim alguna cosa. I anàvem a buscar la malla de bronzo i es va sortir més bé a fer la malla d'or. El que va ser, vam deixar uns quarts tiradors sense tirar. Penseu que tot això ho pagues tu, la teva butxaca. La federació paga com a molt inscripció. Llavors són viatges, dies, hotels, allà, desplaçat a fora i tens el problema perquè la gent, hòstia, hi ha qui pujar, doncs vull tirar, tothom vol tirar. Llavors va ser una mica un canvi de filosofia i dir, anem a buscar resultats, perquè si tothom vol tirar, al final no surten, no arribaven, i no arribaven, no arribaven. Cada any havíem fet el campionat d'Europa els últims. Perquè puc tirar molt bé, però trobaves que tenia un que no en sabia, que començava. Llavors, per molt bé que tiris tu, si n'hi ha un que et fa malament, te'n pujaves. Aquest any el secret va ser aquest. Vull fer un equip de 4 amb els 4 millors, que havíem aconseguit millors resultats a part individuals al campionat d'Europa i això ens va permetre, doncs vam tirar. I la sorpresa que tinc va ser nostra perquè van donar la medalla de bronzo, no sortíem nosaltres, perquè això és el mateix, competim divendres, dissabte per individuals i diumenges per equip. Els individuals van penjar les llistes, van veient com vas, la teva posició, el divendres vaig a primera va 5 al campionat d'Europa i el diumenge vaig baixar el 13. Estàs a dintre dels 20 primers i ja és bo. Però per equips no teníem resultats. O sigui, tires, entregues les fulles i estàs esperant. I estàvem preparant a veure si hem fet tercer. De cop surt el tercer i dius, ostres, no hem fet tercers. Algo ha passat, o hem fet quarts o hem fet segons. De cop donen el segon i tampoc érem nosaltres. Llavors dius, o hem fet primer, és que jo no m'ho creia, perquè han descalificat, que també podria ser possible, perquè són anglesos i poden dir qualsevol història, o és que veritablement han fet cinquers. I de cop quan ens demanen per sortir, doncs va ser una alegria molt gran, perquè et dic que això, aquesta modalitat aquí a Espanya, porta pràcticament 5 anys practicant-se. Llavors, amb 5 anys, arribar on no ha arribat, és admirable. Amb tota Espanya penseu que hi deuen haver uns 200 tiradors, no n'hi ha més. És complicat tirar, és complicat practicar i és complicat entrenar. Llavors, tens que... El secret és invertir, si no inverteixes cèntims i pots anar a l'estranger a fer-ho, et quedes una mica despenjat. I això és una mica el que us puc explicar. Si voleu alguna pregunta, alguna cosa... El procés no té? Una mica. Aleshores també varia, en el moment que fa el retrocés, has de tornar a col·locar? Pensa que cada tiro et varia, quan això dispara, això se'n va enrere, salta i fa el que vulguis. El retrocés entén que a vegades acaba aquí amb un blau, dels cops que et va fotent. Et varia, llavors, amb l'F-Class, perquè tingueu clar, hi ha dues modalitats, una que és la que practico jo, que és l'FTR, que només és amb aquest calibre, amb el 308,
i amb el 2.23, que és molt petit, que no, pràcticament no ho fa ningú, i llavors hi ha el que seria la categoria Open, encara n'hi ha un per sobre d'aquest vent. Jo vaig limitat amb aquesta bala, no puc tirar res més que això, i llavors l'altra limitació meva és que porto dípode. Els altres porten una torreta, l'arma encara està més estable que així, i poden tenir el calibre que vulguin. Llavors aquests són, és la categoria superior, però no hi he entrat a jugar perquè t'implica viatjar amb 25 quilos més de pes. Llavors, no, per mi no és pràctic. I amb una altra salvetat, el poder fer servir el calibre que vulguis, la meva manera de pensar i la meva programació no em permetria estar tranquil mai. Perquè dius, hosti, i si això va més bé, i això va més malament? O sigui, a mi m'agrada que em marquen una mica els camins i em diuen, pots fer això? Si veieu una bala del FEME comparada amb aquesta, no té res a veure. Això és molt més llarga perquè entri més pólvora dintre, la munició me la faig jo, tot és, ja dic, és tot personalitzat, la càrrega de pólvora amb una pólvora especial que baixa de Finlàndia la tenim que anar a buscar a França perquè aquí a Espanya no n'hi ha, vull dir, tot és, les puntes venen dels Estats Units, però les deixa comprar als Estats Units que te les enviïn per eBay i les puguis tenir, llavors fas la munició a la teva mida, sincronitzada, perquè grupi el màxim, però el màxim de velocitat, o sigui, és tot un compendi. Llavors, si tirés amb Open, podria tenir qualsevol, llavors et tornes boig. Hosti, sí que estava més bé, t'implica fer munició, totes les eines per fer la munició, totes les eines per fer els canons, vull dir, és complicat. No, no el fas tu, però el demanes, però vull dir, si canvies de munició, que és un altre calibre, cada calibre és un canó, llavors acabaries boig. Jo parlo menys. Llavors, m'agrada que em limitin, vaig amb el pit, podríem això i sé que tinc que anar per aquí, és tot igual. Quin problema n'hi ha amb els camps de tir? Els camps de tir? El problema que tenim aquí amb els camps de tir és molt fàcil, no hi ha camps de tir. A Espanya, gràcies al senyor Paco, al senyor Franco, es va promocionar molt el que és la caça. Espanya és un paraís per la caça per tot el món. Sigui caça major o sigui caça menor, per anar a caçar perdius o el que vulgueu. Llavors aquí el tir es va deixar molt de banda. Jo quan estic tirant a Anglaterra, estic en un camp que té 150 anys d'història. Perquè de sempre els anglesos, el que és el tir i tot, de cara als exèrcits, era un plus. Diguéssim, aquí tenir bons tiradors implicava tenir un bon exèrcit. Aquí a Espanya això no ha existit mai. Llavors, camps no n'hi ha. El camp més llarg que tenim, que puguem fer servir els civils, no militars, està a Granada i són 300 metres. Aquí a Catalunya tenim un camp de 200 metres. I nosaltres, és a dir, després de molt batallar la federació i tot, hem aconseguit fer servir camps militars que ens deixen accedir dos o tres vegades l'any només i podem tirar un quilòmetre però en camps militars. Tinguem que muntar tots aquells blancos, muntar-ho tot i en lloc d'uns senyors que ens van ficant la marca, tenim un sistema de càmeres amb xarxa i tu tens el teu ordinador i veus la teva diana. Ja et dic, és tot una labor i és molt gros. Ara mateix pensa que tenim oficials a nivell nacional tres competicions i encara no estan autoritzades, llavors no hi ha camps. Per això dic, el secret meu va ser, no és un altre que dius, m'agrada això, m'agrada la modalitat, agafo i me vaig a fer la lliga anglesa. És com si juguessis a tenis i dius, no hi ha camps de tenis, però me vaig a jugar a tenis a Anglaterra. Era una mica, és el paraís allà del tir a llarga distància, doncs agafo un avió, si t'ho pots permetre, l'arma, l'avió, cap de setmana a Anglaterra i tornes. Així durant la lliga anglesa són 8 competicions. Es fa a Bisley, que és al costat de Londres, a Deagle, que és al costat de Manchester, i llavors la més, és un camp una mica abrupte, com si tiréssim aquí dalt a on arribar, quasi bé, que és a l'Iato, que és a Escòcia. Llavors vas viatjant i vas practicant. I al final anar practicant és quan aprens. Visitar molts camps és quan aprens, et porteixes com a tirador. No tinc aquí problema. Penseu que aquí, jo soc president de Súria, a Súria tenim 50 metres. Amb 50 metres el que faig és ficar un cronòmetre per medir la velocitat de les bales. I no em serveix per res, no et deixa aquí. Una pregunta més? Teniu pensat participar a les Olimpíades o
podeu fer-ho com va? No, no podeu fer-ho, Ramon, a participar a les Olimpiades perquè això no és modalitat olímpica. No ho és. Té 16 anys de vida. Ah, pensava que ho era. Clar que m'havies dit que era olímpic. No, el tir de precisió és olímpic, però es tira a 10 metres amb armes d'aire comprimit i fins a 50 metres amb calibre 22. Hi ha 8 modalitats olímpiques dintre del món del tir. Però aquesta és molt nova i, a veure, amb ganes hi aniríem, però li falta tarannà. Home, estaria bé, perquè aleshores els països que fessin les Olimpiades estarien obligats a tenir camps de tir. Sí, però pensa que ja, aleshores... El nostre problema és la pràctica, però pensa que no té camps de tir. França no en té, Itàlia no en té, vull dir, podria anar dient països que al final acabem tots a Anglaterra. I particularment, no, o sigui, de forma privada no es pot muntar un camp de... És un problema. Sí. En el moment que intervens amb la Guàrdia Civil, en aquest país, tens un gran... Hem tocat amb molts. No. Hem picat amb molts. Això als Estats Units no hi ha problema. Em vaig tirar tot el mes d'agost a casa d'un amic als Estats Units i des de la finestra de casa estava tirant a 600 metres, des de la finestra. O sigui, no havia anat a combinar a casa meva a buscar la maleta i tot, no. Obries la finestra, tenies blancos a 100, 200, 300 i 600 metres. No, des del... Dintre de casa seva. Al primer pis. Al primer pis té tota una sala amb les armes, on fa la recarga de la munició, dintre de casa seva, obries la finestra, sorties i traies la punta del canó i tiraves, miraves si funcionava o no, no funciona. No havies anat a sortir de casa. Però això no és Amèrica. Clar. Ja et dic, aquí, per 50 metres a Súria, que estic dintre de president, tenim inspeccions cada any, no es pot veure al cel, unes pantalles perquè parin les bales, és molt complicat. Penseu que això que estic fent jo, que em tombo com si fos a la gespa i començo a tirar, aquí ho veuen els de verd i es tornen bojos. No pot ser, no hi ha seguretat. Jo, a Anglaterra pots estar tirant a 1.200 yardes, que és un quilòmetre, i tenir gent que està tirant a 800 yardes allà davant, però és que els veus. I per aquí puja una carretera i et ve un cotxe. Això ho ensenyes a la Guàrdia Civil i es tornen bojos. Els ingressos et diuen, no hi ha hagut mai cap accident, no saps tirar. On tires tu? Allà baix, no? A la teva diana. Doncs deixa estar el que hi hagi aquí, tu tires. I inclús aquí ens ficarien cadenes i ens ficarien de tot, i allà hi ha uns cartells que fica, atenció, pas de bales. I ningú travessa, ni en cotxe, ni a peu, ni res. És un altre respecte, és una altra filosofia. Et dic, però és que ho veus, i això del cotxe, la gent allà davant i el cotxe, i tu que estàs tirant, i ostres, no ho entens. Quan aquí amb 50 metres ens fan tenir 3 parabales per si sortís una bala disparada o si hi hagués un rebot o hi hagués no sé què. I no... Ja dic, quan estàs amb aquesta eina, el que fa aquesta feina, vull dir, ja us ho he dit, amb 25 centímetres no t'has de bellugar allà dintre. Llavors, 25 centímetres a 1.000 metres, no, tens seguretat que saps el que estàs fent i el que no estàs fent. Penseu que competint, però el moment que engegues a competir i et fessis 3 tiros fora del blanco, que no toquessis paper, estàs a fora ja, t'eliminen. Perquè tenen una arma a la línia de tiro sense control. Llavors, on estàs tirant? Jo no sé si tires amunt, avall, cap aquí, cap allà. N'has fet 3 i no toques paper, fora. Ves a centrar l'arma, ves a fer la feina ben feta i quan estiguis a dintre del paper llavors pots continuar. I jo d'això dels individuals com funciona? Que deies, he que dir que anàveu per equips? A veure, t'explico. Això tirem de dues maneres. Tirem per individuals, normalment són 6 competicions, 6 entrades, a 800, 900 i 1.000 yardes un dia i 2 dies, i llavors allà cadascú puntua per individual. I llavors, campionat d'Europa, campionats del món i això, el diumenge es dedica a tirar per equips. Llavors per equips el que fem és agafar els 4 millors tiradors, i sumem les puntuacions d'aquests 4 tiradors, però no sumem les puntuacions, sinó que tirem aquests 4 tiradors, ens tombem i anem tirant. En teoria són 30 tiros per cap, i llavors la suma de tots és el que et permet tirar per equips. Llavors, el que he quedat jo és campió d'Europa amb Rutland, són equips petits, equips de 4 tiradors. Els equips nacionals, que en diuen ells, són equips de 8 tiradors, però has de ser 16 persones. Llavors, penseu que el campionat d'Europa d'aquí d'Espanya havíem pujat només 11 tiradors, llavors no hi havia opció a poder fer un equip gros. Llavors, fer l'equip de 4 i va ser una mica la solució. Quina velocitat et surt de la bala?
900 metres per segon. Això, ho sabeu tots, que m'agraden molt les motos i els cotxes i tal, i això a la Terra és una de les coses que accelera més ràpid. Perquè penseu que de 0 a 900 metres per segon, amb pràcticament 70 centímetres del canó, és una acceleració molt bèstia. Imagineu l'energia que té que generar aquí dintre la munició quan es flota, perquè ja dic, la fiques aquí dins, i surt només la punta 900 metres per segon aquí. És una acceleració brutal. Està estriat. Està estriat amb un pas d'estria específic. 4? 4 estries, sí. Però pot ser 4, 5, 6 estries, i això ja depèn de cadascú la seva configuració de canó. Hi ha una... Ja us dic, això és fet a mida, llavors cadascú hi ha un 8.5, un 8.4, un 8.6, jo porto 4 estries perquè és més estable amb els canvis de temperatura, amb els canvis de pressió atmosfèrica i tot. És una mica complexa perquè és el que en diríem balística avançada, amb aquestes 4 estries, amb un pas d'estries també específic, el gir, no és el mateix que giri així, és que giri més lent, et permet tirar un tipus, un pes de punta o un altre. Llavors jo quan vaig començar el 2009, vaig ser una mica precursor, perquè la balística no és res més que matemàtiques, llavors a la que agafa les matemàtiques, 2 més 2 són 4. Llavors, jo sempre he confiat en les puntes pesades, perquè la punta pesada té una energia, no sortirà tan ràpida, però manté molt més l'energia. Llavors, a l'arriba del blanc no pot tanta velocitat. Fins... Com jo vaig començar, tothom tirava amb puntes de 155 grains, que és com es denomines, i jo tirava amb puntes de 190. I em deien que estava sonat, no sé què. Actualment, els dos últims campionats d'Europa i el campionat del món s'han aconseguit amb puntes pesades. Llavors també et marco una mica de dir, hosti, doncs no anava tan malament. I la punta pesada que aconsegueixes és això, la punta lleugera surt molt ràpid, encara la mida és més ràpida, però quan arriba blanc ho perdut molta velocitat, perquè li falta inèrcia, diguéssim. Amb la punta pesada aconsegueixes més velocitat, o sigui, menys velocitat, però et manté la velocitat fins al blanc. Amb la qual cosa, els canvis d'aire, la punta pesada li costa més. Penseu que un cotxe el que pot bellugar o un camió. Llavors, com que és pesat, els canvis d'aire són molt més estables. Llavors, era una mica la filosofia meva de dir, ostres, com que l'aire és la meva gran incògnita, que no és que no el sàpigues llegir, sinó com que varia constantment, si puc fer alguna cosa tècnicament per superar-lo, tot això que guanyo. I amb això s'aconsegueix. Això dels grans que has dit, no és la quantitat de pou, però... No, els grains és una mesura, és la mesura més petita que hi ha a l'escala anglesa, diguéssim, a l'escala imperial, i un grain equival a... O sigui, 15 grains és un gram, perquè m'entengueu. Un gram són 15 grains. Llavors, això venia de l'època dels fenicis, que ells mesuraven les petites quantitats amb grains, i grains no és més que un gra. Un gra de blat. Ells tenien el pes d'un gra de blat, llavors per petites quantitats, petites dosis, ho denominem els grains. Per tenir una mesura més gran, perquè si no et diria que la punta pesa 10,85 grams. I entre 10,85 i la següent pesa 10,60. Al nostre cap, el 10,8 o 10,6 no ho valores. En canvi, si diuen 155, 185 o 210, ja veus unes dimensions molt més grosses. La munició, cada grup se la fa la seva vida? En competició, sí. Sí, no ha de ser estàndard. Pots comprar munició estàndard perquè és un calibre estàndard. No, però la competició no exigeixen que sigui tots. No. Cadascú se la pot comptar. El que exigeixen a nosaltres és que la vaina, que és aquesta part d'aquí darrere, sigui estàndard, que és la calibre 308, que és com tenim feta la recàmera. Això té que poder entrar. Llavors, això és una mida estàndard. Però la pólvora, per si casos, se pot fer públicament? Ho personalitzes tu, la pólvora. Diguéssim, tu vas a buscar la màxima agrupació, ficant-li més càrrega, menys càrrega, puguem canviar el projectil a la punta, diguéssim, una punta amb un disseny amb una altra. Llavors, penseu que al tirar un quilòmetre, la forma de la punta és pràcticament igual que un missil, perquè ens enteníem, o com un coet. Té que volar tan ràpid per l'aire,
que llavors qualsevol factor que aquí toquis li afecta molt. Quan tirem a 25 metres amb pistola, perquè ho tingueu clar, estem tirant projectils que són quadrats. Es diu barcúter, és totalment quadrat. Però és que per 25 metres l'aire no hi fa res. Apuntes, dispares i fa un forat perfecte a la diana. I quanta més distància, més li afecta l'aerodinàmica, seria. Seria com el disseny d'un cotxe, vull dir, no és el mateix un camió que un Ferrari. Vull dir, talla molt més bé l'aire, corre molt més, per què? Perquè penetra més bé l'aire. Nosaltres igual. Llavors, la munició te la fas tu, a la teva mida, i et dic, buscant pólvores, buscant els pistons que són a sobre aquí darrere, els projectils, i vas fent una combinació amb diferents fabricants que ofereixen producte i has de buscar la combinació perfecta. Sí, que més es pugui tirar també has de saber buscar la munició. Bueno, a part de tirar és que sí, és part de la salsa. Has de ser físic, químic i economista, i matemàtic. I economista també. Economista també, per poder tenir el material al millor preu i que sigui... Home, penseu que a part de tot això jo estic donant classes de recàrrega de munició. Estic homologat per la Guàrdia Civil per fer instrucció, per poder recargar necessites un títol, tens que fer uns estudis i unes històries, llavors faig els certificats. Fas una classe amb la gent, els ensenyes a recargar, que coneixi els components, com ho ha de fer, com ho ha de manipular tot, i sempre sota el paraigües de la seguretat. El que nosaltres aquí, amb la seguretat, i quan estàs aquí, us podeu imaginar una miqueta, sempre són segures, no hi ha cap problema. Aquí hi ha un forat, si ho veieu, després ho mireu. En cas que hi hagués una sobrepressió de la munició, per aquí surten tots els gasos, perquè no rebenti l'arma, no rebenti res. Però penseu una mica que això, amb el món dels cotxes, això és un Fórmula 1. Hi ha alguna inspecció en això o no? A nosaltres en competició no. El que també et diuen, que si tens una sobrepressió, que és que tinguis una bala que t'està generant més pressió del compte, que et rebenta, tens que parar de competir. Però això ho sabem tots, vull dir, però és que no... Pensa que aquí darrere hi sóc jo enganxat, llavors a la que tens un problema pares de cop, perquè t'ho mires. I el reglament ho fica, vull dir, en cas de sobrepressió, para i si detectes algú en té i va tirant, perquè hi ha gent de tot, doncs que van rebentant i rebentant i dius, ara ja que ens farem mal tots. Però no hi ha problema. Aleshores, quan viatgeu, teniu que portar-vos a la vostra missió, tota la vostra missió, amb el... La qual cosa encara és més complicat, no? Quan viatgem amb l'arma, i això d'aquí, doncs són normalment 150, 203, que són els que fem una competició, només, amb la munició. Amb aquestes caixetes, que veieu aquí, doncs és allò, aquell cantó allà. Llavors amb els avions no hi ha problema, pots agafar l'avió, hi ha companyies que t'accepten armes i companyies que no, normalment és un sobrecàrrec de 60 euros per l'arma, i hem de viatjar amb l'arma amb una maleta i la munició sempre a part, no pot anar dintre de la maleta de l'arma. Llavors, viatges amb l'arma i la munició. En el cas que et perdessin la munició, et quedaré sense poder tirar. Pots comprar, en el meu cas, perquè és un 308, hi ha munició de competició que et venen, comercial, però clar, no té res a veure amb el que tu puguis fer. Però podria sortir del pas. En la categoria que us deia que hi ha la categoria que són els Opens, que és tot fet a mida, tot a mida, aquells estan perduts. Aquells, si t'hi perden la munició, no poden disparar. Un moment. Estem aquí tan preparats. Ah, bueno, sí. Sí, que anem a l'alcalde per poder disparar una mica. Va tirar a Calle Abre. David, de casa teva, a casa meva, hi ha 700 metres. Ja ho té calculat, eh? Doncs, preparat una mica de vermut, només dir-te això, que continuïs aquesta carrera d'èxits i que portis callos per tot arreu del món. Ja sabeu que sempre es diu que sóc callosenc. Molt bé. No hi ha cap problema, sóc del poble, no em veieu massa perquè treballo a Barcelona, però vinc a dormir cada dia callos. Per Callús, encantats que es vagin polaritzant el nom del poble per tot arreu. Molt bé. Doncs vinga, vosaltres.